famílies. Aquesta setmana us explicaré un conte de l'autor Charles Perrault. És un autor que va néixer a França i va escriure contes tan famosos com La Bella Dorment, La Venta Fox o El Gat amb Botes. Està dintre del recull de contes del gran llibre Les Princeses de l'editorial Parramon i es titula Riquet, el del plomall. Espero que us agradi. Riquet, el del plomall. Hi havia una vegada una reina que va tenir un fill tan lleig i contrafet que no va tenir més remei que posar-li un nom estrany i ridícul, Riquet, el del plomall. Però una fada que era amb ella al moment del naixement li va assegurar que aquell nen seria molt intel·ligent i molt enginyós. A més, com que era una fada poderosa, li va atorgar un do, el de transmetre tota la seva intel·ligència i enginy a la dona de qui s'enamorés. Uns anys més tard, la reina d'un país veí va tenir dues filles. Una d'elles era molt ben plantada i l'altra molt lletja. La reina estava contenta per la bellesa de la seva primera filla i una mica afligida per la lletjó de la segona. Però la mateixa fada que va assistir al naixement del Riquet era allà i va dir: "La teva primera filla és realment ben plantada, però serà tan ximple com ben plantada. De la segona no et preocupis, perquè serà tan intel·ligent i tindrà una conversa tan interessant que ningú no s'adonarà de la seva lletjó." "Ai, què se'n farà de la meva primera filla tan ben plantada però ximpleta?" es lamentava la reina. "Tot el que puc fer per ella, majestat, és atorgar-li el do de transformar en ben plantat l'home de qui s'enamori." Les dues princeses van créixer i, com van tenir l'edat de casar-se, van començar a arribar els pretendents. Al principi, tots s'acostaven a la més gran per la seva bellesa, però aviat es cansaven de les seves bestieses i es començaven a fixar en la seva germana. La pobra princesa, ben plantada però ximple, estava tan trista que un dia se'n va anar a plorar sola al bosc. Mentre que la princesa es lamentava de la seva estupidesa, va arribar Riquet, el del plomall, que se'n va enamorar bojament i la va consolar. "Aviat et cansaràs de mi", li va dir la princesa, "perquè sóc molt ximple. Si em promets que d'aquí un any et casaràs amb mi, et faré intel·ligent." "Tinc aquest do", li va dir Riquet, el del plomall. La princesa se'n va alegrar molt i, a pesar de que era un home molt lleig i contrafet, es va comprometre a casar-s'hi al cap d'un any. A palau ningú s'ho podia creure. Com havia canviat la més gran? Ara sí que tots els pretendents la cortejaven i es barallaven per ella. La germana lletja ho va passar malament, perquè la més gran ara era molt més intel·ligent i interessant que ella i, a més, guapíssima. Fins i tot el rei es deixava guiar pels consells de la seva primogènita. I el que havia de passar, va passar. Un príncep ric, intel·ligent i ben plantat va demanar la mà de la princesa més gran. El pare, encantat, la hi va concedir. Però la princesa, com que ara era intel·ligent i reflexiva, li va demanar una mica de temps per pensar-s'ho i prendre la decisió adequada. El dia que feia exactament un any que s'havia compromès amb Riquet, el del plomall, també era el dia en què a la nit havia de dir a son pare quina decisió havia pres respecte d'aquell príncep ric i ben plantat. La princesa es va dirigir al bosc on s'havia trobat el Riquet, recordant que era un bon lloc per acabar de reflexionar i prendre una decisió. Però en arribar, es va trobar el Riquet, que l'estava esperant. "Sabia que vindries", li va dir. De sobte, la princesa va recordar-se del seu compromís i no va poder negar-se a seguir aquell home tan lleig i contrafet fins a un lloc on tot estava preparat per a la boda. I es van casar. De sobte, quan la nit va arribar al palau amb el seu marit, el rei es va alarmar. "Què has fet, filla meva?" li va preguntar, incapaç de comprendre el que havia passat. "No us preocupeu", va intervenir aleshores la reina.
Si t'enamores d'aquest home, tens el do de trobar-li la bellesa. Aleshores, la princesa va recordar com l'havia consolada i com l'havia esperada. També va recordar els ulls del riquet quan li va dir que n'estava enamorat. Així va ser com ella també se'n va enamorar. I de cop, aquell home tan lleig i contrafet li va semblar realment un home ben plantat i això va fer que també ho semblés a tothom. Diuen que van ser molt i molt feliços. Conte explicat, conte acabat.